tot país és hereu del llegat que les diferents generacions han anat deixant en ell al llarg del temps. Així, el nostre territori deu bona part del que és avui en dia l'acció de diverses personalitats que durant el segle passat van treballar incansablement per a dotar de prestigi i vitalitat allò que més ens defineix com a poble, la nostra llengua. Una d'elles és, sense dubte, Francesc Ferrer Pastor. Trobo que el meu avi va ser un supervivent, no? No va tindre una vida gens fàcil. Per a mi, Ferrer Pastor és el poble valencià. Jo sempre ho he dit, mon pare ha sigut el pare de tot el país. És una persona que cal agrair-li moltíssim tot el que ha fet pel poble i pel País Valencià. Jo definia com l'home o l'homenot de les nostres lletres. En un accident en el periòdic se li xafa la rotativa a la mà esquerra, perquè en el moment que me la posen en marxa o no sent l'alarma, el timbre d'inici de marxa, o la mou en un moment que ell li enganxa la mà esquerra. I me duen un carrer a la Casa Socorro, i vaig anar a la Casa Socorro, vaig simbetellar en la mà, el metge va dir que no ho sabia, enviava a l'hospital, m'enviaren a l'hospital i el dia següent me tataren la mà. Els inicis del franquisme van configurar un temps on les dificultats per aproximar-se a tot allò referent a la cultura i llengua valencianes eren màximes. Tot i això, hi havia algunes escletxes que mantenien viva una certa esperança. Una d'elles era l'associació cultural Lorrat Penat. Va ser el lloc on nosaltres, els valencians joves en aquell moment, ens vam formar a escriure i a aprendre la gramàtica del valencià. Jo crec que, en definitiva, que la seva col·laboració amb Lorrat Penat és una mostra de l'arrelament social, del compromís social, de treballar per a fer créixer el valencianisme. L'obra culminant en la trajectòria de Ferrer Pastor podem dir que fou el Diccionari General, publicat l'any 1985. Des d'un punt de vista qualitatiu, és la seva obra més important i més consistent. Va ser el major esforç de recollida de vocabulari valencià. En aquest diccionari es va integrar moltíssimes paraules valencianes que abans no es coneixien. A més, bona part de la producció bibliogràfica de Francesc serà clau en un context on els materials i recursos docents aptes per al nou model d'ensenyament eren ben escassos. Una obra crucial per als estudiants en l'escola va ser el Diccionari General Escolar, ja que era un dels materials que era imprescindible per començar o iniciar els nostres estudis. Eixa seria l'obra principal que podíem destacar d'ell. Però jo destacaria també l'acció, el que ens va ajudar, el que ens va encoratjar per a poder aplicar l'ensenyament en valencià a l'escola. Una llengua només parlada és una llengua que acaba morint. I aleshores el aprendre a escriure, el aprendre, el voler parlar aquesta llengua en un lloc i en un altre, pues ha fet moltíssim per a que després puguem, quan se va arribar, a tindre una llei d'ús del valencià. El conjunt de l'obra del lexicògraf Saforenc ha gaudit d'una acollida excepcional entre el públic valencià, sent esta la prova més fefaent de la forta petjada que ha deixat entre nosaltres. Ell, el de la Font d'en Carròs, era fill predirecte, nom, carrer al seu nom, biblioteca al seu nom, escola al seu nom. Això sí que ho ha tingut el pare. Però també és cert que li donaven un premi de les característiques, per exemple, de les lletres valencianes o la medalla d'or. Ell s'omplia d'orgull i troba que d'esperança, perquè el reconeixement de la seva feina volia dir que hi havia un interès per la llengua. I a vostè li agradaria quedar en la història com a... Cabot, sí. He sigut sempre molt entusiasta d'això i estic content de que el poble em considere un cabut en la llengua com sou cabut en altres coses.